Escolta'm una cosa, que el meu canal ja té 2 anys. Estic una mica flipant. I un amic meu em diu "Vaya glow up has pegado!" I jo... Què? Jo? Però m'he fixat i crec que és una mica veritat. Diria que he canviat una mica. Sento que tinc problemes per comunicar-me amb les persones. Clar, després he pensat, hòstia, és que el meu canal té 2 anys, saps? Vull dir, jo aquest canal el vaig crear quan tenia 14 anys. No, encara tenia 13. Jo sóc del novembre, vale? Llavors jo ara tinc 16, però faré 17 dintre de poc. I clar, l'adolescència et porta molts canvis a nivell físic i a nivell emocional també. Llavors, clar, potser no ha sigut tant un glow up, sinó que simplement he crescut i he après a maquillar-me. Encara que ara mateix tinc el maquillatge fet una puta merda. Perdoneu també per les ulleres. No es diuen ulleres. Se'm fa molt estrany dir-li ulleres. Com es diu això? Cercles foscos davant, o sigui, a sota dels ulls. Veus, sense flash s'aprecia millor. Vull dir... Tinc signes de no dormir bé i dormir poc, però clar, és que m'aixeco a les 5 del matí per anar a Barcelona a estudiar. No sé per què us estic explicant això. Volia centrar-me en el tema de que aquest canal té 3 anys, 3? Estúpida. He dit 2 abans, oi? Té 3. Té 3. Marina, saps comptar? No. Ja sé que no et preocupis. Tinc el mòbil al 17%. Què anava a dir? Sí, em fa cringe els vídeos que tinc publicats ara mateix, perquè és això, la majoria són de fa 2 anys, de mitjana. Però és que, què puc fer? No puc fer res. Si els elimino, el meu canal es queda buit. I si el meu canal es queda buit, mor, perquè ara no publico absolutament res, menys aquest vídeo, i què faig? No, saps? Em convé deixar-los públics, perquè no vull que el meu canal mori, perquè és un projecte bastant important per mi, encara que no us sembli perquè no cuido d'ell. Estic fent aquest vídeo bàsicament perquè m'he posat a pensar sobre això i ho volia com plasmar, saps? I és estrany, sobretot perquè em costa moltíssim gravar vídeos, d'acord? Encara que a la gent no li sembli, aparentment. Que graciosa ets els vídeos, no sé què. Parles amb molta soltura, què dius? Josefina, què m'estàs explicant? O sigui, de veritat, aquest any he intentat gravar vídeos unes... Bueno, tampoc ho he intentat moltes vegades, vull dir, no ho he intentat massa, però el dia que ho he intentat ha sigut horrible perquè no em sortia res. Em quedo bloquejada i és això, se m'oblida què he de dir. Llavors dic, hòstia, doncs no té sentit que estigui fent aquest vídeo i ja està. I acabo sense gravar-lo i sense publicar res i per tant el meu canal també acaba perdent sentit. No sé, mira, us estic explicant això perquè backstage, detrás de càmera. No sé per què collons explico això. El meu canal és un fracàs? No necessàriament. Vull dir, hauria d'aprendre a ser consistent i publicar vídeos de manera més freqüent, però per mi no és un fracàs, saps? Perquè m'ha ajudat molt tindre un canal de YouTube. De fet, abans d'aquest tenia un altre en castellà quan era petita, en plan 11-12 anys. La cosa és que tenia un altre, vale? I jo no sortia en aquell canal, jo publicava vídeos jugant als Sims i a jocs d'Android i això, però no es veia la meva cara ni res. Però ja va ser quan em vaig començar a interessar per l'edició de vídeo i això. I cony, gràcies a la idea de que he volgut tenir un canal de YouTube des de que era petita, ara sé que quan sigui gran, tinc 17 anys. Quan sigui una adulta, m'agradaria treballar de directora de cinema o amb algú relacionat a la postproducció, perquè simplement el tema de la producció de mitjans audiovisuals i el tema d'editar i efectes especials i aquestes merdes m'interessa moltíssim i m'encanta i m'ho passo pipa editant vídeos, la veritat, editant contingut multimèdia i contingut gràfic en general. Per això ara mateix estic fent un cicle formatiu relacionat amb això. No ho sé. Simplement, tingueu hobbies, és molt important, perquè et pot ajudar a descobrir a què et vols dedicar a la vida. La gent, veus, això no ho entenc. La gent et diu, ai, és que has de separar els hobbies i el treball. Perdona, no, carinyo, no, això no és així. A tu el teu treball t'ha d'agradar. Tu has de tenir molts hobbies, però si el teu treball és un d'ells, millor, perquè si t'agrada la tasca que estàs fent, tu passaràs millor treballant, vull dir. L'important és que tinguis la suficient motivació al treball o als estudis per fer les coses bé i decents, perquè si no estàs motivat, no rendeixes al 100% i no exprimeixes les teves capacitats o les teves qualitats com hauries de fer-ho. Llavors és molt important que t'agradi el que fas. No ho sé, aquí hi ha discrepància d'opinions, però jo penso això, i això és el que m'han ensenyat a mi, i és amb la idea amb la que m'he criat, i és el que estic fent ara. Vull dir, tinc intencions de treballar de que
del que m'agrada. No sé, res més a dir. Quedeu-vos amb això. Tingueu hobbies i estudieu el que us agrada i ja està. Feu cicles, no feu batxi. És conya, si voleu fer batxillerat, feu batxillerat. A mi m'és igual, feu el que us doni la ganes de vostra vida. Si vas a batxiller, doncs bona sort a la vida, ho sento moltíssim. Però pensa que després podràs estudiar alguna que t'agradi. Sí! Res, ja està, ja em callo la puta boca perquè ara sí que està perdent sentit el vídeo. Si algú nou està mirant això, en plan que no ets un espectador del meu canal, repeteixo que els meus vídeos ara mateix em fan cringe, vull dir, els vídeos que tinc publicats em fan cringe perquè són tots de mínim fa un any, però de mitjana són de fa 2 anys i jo he canviat bastant. El meu canal va de... no sé de què va. Espera, com era el que deia la Ter? Vaig a copiar-me d'ella perquè ella és un exemple de... És la meva guia espiritual a la vida, la Ter. Segons la Ter, el tipus de contingut que fa ella és mamarrachismo ilustrado. No sé com traduir això al català, mamarrachismo il·lustrat, però tampoc és ben bé això, perquè ella almenys ensenya arquitectura, tracta també temes xorra, per dir-ho així, de manera que sembla una classe d'universitat, no? I jo no faig aquestes coses, no tinc la capacitat encara de fer això, però sí que m'han dit que m'assemblo a ella, o sigui que si em pregunten quin tipus de contingut faig al meu canal, doncs no sé, parlo de coses. Així que sí, si ets nou i estàs veient això, doncs pots mirar els vídeos si vols, però vaja, que potser no és ben bé el que faria ara. It's been